Crowdsourcing es generar fondos entre todos, para explicarlo así, ¿no? Pero eso es una palabra muy exótica y extranjera, y yo el teaming, que es el meu proyecto que he comenzado hace 10 años, lo definiría realmente como hacer micro donaciones en equipo. Es una mejor manera para explicar lo que es, ¿no? Bueno, el teaming es cuestión de entrar en la web el teaming.net y es verá que realmente el teaming está basado en donar 1 euro por persona al mes en equipo. Aquest equip pot ser 20 amics o 50 amics en Facebook, pot ser una ONG amb els seus seguidors o pot ser una empresa amb molts milers de clients. Però sempre aquests equips donen la seva donació que s'acumulen entre tots per a un projecte social que ells mateixos trien i proposen. No? I això significa que moltes vegades són projectes petits d'un barri que jo personalment no conec, però que es tria entre tots. El teaming realment està basat en la confiança entre el teaming leader i els seus participants. Bueno, una cosa que realment que he explicat ara en la presentació que m'ha agradat molt era un cas de teaming en Mèxic, una empresa que fa teaming a través de les nòmines, o sigui que això ja no és el teaming online. La gent dona una petita quantitat per persona al mes i havia un moment que la gent podia proposar projectes que podia financiar. I una empleada havia proposat financiar la cadira de rodes per al seu germà, que tenia una malaltia, d'una família molt humil, que no tenia diners. I clar, democràticament tots els companys han votat a financiar aquesta família, no? I clar, jo estava allà a Mèxic, m'havien invitat per a aquesta xerrada i ho he viscut en directe i realment m'ha emocionat per veure quin tipus de coses es pot fer treballant en equip entre tots, no?